Bona tarda, soc en Pau Nacenta i soc tècnic de Cube i avui farem una classe de combat. Esteu preparats? Recorda, hashtag jo entreno a casa by Cube. Fem-ho, escalfament, guàrdia dret davant i comencem amb un simple jab. Jab, jab, jab. Estira el cos cap endavant. Perfecte, jab, cross, jab. Let's go. Jab, cross, jab, no rebots. Jab, cross, jab. Quan facis el cross, gira el cos. Esa és. Dones, aim, go. Gira el cos perfectament. Recorda, sobre passa la línia. Quit jab cross, go. 8 i 4 apes. 4, 3, 2 i tornes. 8, 7, 6, 5. 4, 3, 1. Localitza l'objectiu. Aquí tens el nas i aquí tens el mentó. Mentó, mentó, última. 8, 7, 6. Fantàstic. 4 punts. Comença enrere. 3 tisores. Stop i tornes 3 tisores. Afegis el cos i rota per treballar els oblics. Pam, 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 pam. 3, 2, 1, 4. Fantàstic. Stop. Canvi de guàrdia. Comencem. Guàrdia esquerra. Jab, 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 jab. Fantàstic. Mira, jab, cross, jab. Go. Jab, cross, jab. No rebots. Esa és. Recorda, gira el cos. Localitza el nas, boca, nas. Esa és. Última. Va més. Esquerra, dreta. Suaus. Retira. Gira el cos. Localitza el mentó. Equipo. 8 jab cross. 4 apes. Go. 8, 7, 6. 4 apes. 4, 3, 2, tornes. Fantàstic. Mantén les cames ben fixes i no les espatlles. Treballa tota la zona del core. Fantàstic. Última. 4 hooks, 3 tisores. I tornes a canviar la guàrdia. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Fantàstic. Gira. Si no us pots apretar una miqueta, gires al genoll. Última. I comencem amb un jab cross hook. Jab cross hook. No rebots. Go. Comença suau i memoritza bé els moviments. Sí? Activa tota la tècnica. Jab cross hook. Mira. Jab cross Everybody hook. wants a piece of pie, a piece of cake. Everybody wants the reasons why I overtake, dominate. That's okay. I'll explain. See, the reasons are quite simple. So watch me Explica una dance miqueta més. from the back, all the way to the top. Watching everyone around. Puja el genoll Jumping off the i block, tapa off the block. amb l'espatlla aquí. Vale? Never Ara l'últim. Tapa. És còmode. Defensa. Quan et sentis còmode, portes la mà i em vens, em vens. Fantàstic. Gira el cos. Equipo, kick frontal. Aquí vas. Mireu els braços i mires el cos endavant. Mireu. I el cos endavant. Mireu. I actiu. M'has de donar el genoll, ok? Actiu. Més fort. Y el equipo bien.
okay. I'll explain. See the reasons I'm I'm the bang. same. So watch me demonstrate. From the bottom, my way up to the I'm top. bang. Watching everyone around me. Dropping off the Harmonitzes molt bé. Gira el cos. the block. Tick tock, never stop. Keep your Ja, eye bé. on the clock. Comences el fil de nou. Tires el zero cap endavant i després el tires cap enrere. Never stops, never stops. Leave behind the haters. Open your mind to greatness. Hold us in affection. So Segueix, segueix. oh, now you got the makeup. Get to your naked girl. Part de cinc. Recorda que parla amb l'espatlla, ok? Ei, kick frontal. Kick lateral. Moure's. Treu els braços. Creu. Creu. Creua. Pica. Creua. Pica. Ei, més fort. Deixa-la i aixeques una miqueta més la cama. Recorda que aquesta ha d'anar aquí al genoll. Piques. Fotes. Última. Ei, torna com. Ja em dius. Everybody wants a piece Let's of pie. go. A piece of cake. Everybody wants a reasons why. I overtake, dominate. It's okay. I'll explain. See the reasons I'm simple. So watch me demonstrate. Oh, Fantàstic. you got the makeup. Get to your naked girl. Pots optar. Recorda, per posar el trull o obrir la mà. The one that put the king. Ei, equipo, anem al combo. Afegeix el kick. Kick. I aquesta. Combo. Ok? Actives. I lateral. Últimes. Recorda. Ei, aguanta, go. Sigue. Últimas. Afegeix la llama. Suau. No m'impressa. Anem a treballar tota una zona, vale? Anem a treballar només un braç i després treballarem l'altre. Perfecte, mira, tindrem el primer combo. Doble jump, un cross. Jump, jump, cross, jump, jump, cross. Combo. Recorda l'objectiu. Nas, nas, boca. Nas, nas, boca. Fantàstic. Sent l'energia des dels peus fins la punta dels dits. Ahí estamos. Gira. Disfruta del moment. Ei, anem al primer combo. Jump, jump, cross. Fem un de petit i després un gran. Ei. A l'últim gran fem com un pas endavant. Sí. Últimes. 3 minuts. 3, 2, 1. A l'esquerra. Som-hi, inicis ara. Recorda, l'objectiu. Nas, nas, nas. Afegeix la cama. Te'n recordes el confort? Doble jump cross. Jump, jump, cross. Jump, jump, cross. Fantàstic. Gira el cos per fer el cross. Gira. Gira. Ves que girat. Ara estamos. Te'n recordes el combo? Doble jump, un cross i 2 punts. Doble, cross, doble, cross, petit, gran. Petit, gran. Ahí estamos. Vale. Última. Gira, gira. 3 punts. 3, 2, 1. 4 jumps cap al costat. 4, 3, 2,